Les pinzellades de Benedicto Pons ens transporten a un temps quan la platja de l'Arenal d'en Castell era aquell paradís verge dels de la Llorencs, recordar i enyorar a través de la pintura. Benedicto Pons és, a més del protagonista del documental L'oblit de l'oli, l'avi de la directora del film, Anna Petrus. L'avi meu pertany a la darrera generació de menorquins que ha vist aquest canvi radical d'una Menorca sense cap tipus de turisme a una Menorca que dedica bona part de la seva economia en el sector turístic, no? I per tant ha vist com el paisatge de Menorca anava canviant. I bé, el documental tracta d'això. Té una implicació emocional total, no? Diria, és un tipus de pel·lícula que intenta pues, filmar el que tens més a prop i treure el màxim profit estètic i de contingut del que seria filmar la teva proximitat i, per tant, les emocions que puguin sorgir més fortes amb allò que estàs filmant, no? La denúncia de la jove realitzadora d'aquesta depredació turística del paisatge de Menorca viatjarà la setmana que ve fins a Itàlia, quan es projectarà el documental al Festival Internacional de Lecce.